Benvinguts al Friki Online càpsula 1189. Com veieu, seguim fent caixes de mudança. Bé, deixem-ho estar i anem a lo que toca, que és a Panini i a Vértigo. Les noves edicions que està traient Panini de Vértigo. Ni més ni menys que el número 5 del Hellblazer de Delano en el guió, que ara ho explicarem, el que porta, i el número 1, que jo suposo que seran 3, de Shade, el hombre cambiante. Ni més ni menys que de Peter Milligan i Chris Bacalo. De què va i què porta d'entrada? Doncs anem amb el número 5 de Hellblazer. Número 5 de Hellblazer. Hi ha una colla d'autors. A part de Delano trobarem una història de Gaiman perquè ens inclueixen una història de Sandman. Aquestes coses que passen perquè entra dins la cronologia, per dir-ho manera. Per cert, acaba d'anunciar Panini que traurà Sandman amb aquest format, en biblioteca Vértigo, i que, a més, es anirà alternant amb Hellblazer. O sigui, un mes sortirà Hellblazer, un mes sortirà Sandman. Ara sortirà cada mes Hellblazer, fins i tot el primer mes en van sortir 2 de cop, i ara es ralentitzarà l'edició, que ja està bé. Aleshores, Jaime Delano en el guió. Després trobarem, entre altres, trobarem Alfredo Alcalá, Sam Keith per la història de Gaiman, etc, etc. El dibuix, com sempre, molt de l'època, funcional. Alcalá potser és dels que brilla més, i segueix aquesta història. Segueix aquesta història on hi ha el segrest d'aquesta noia amb poders mentals, on John Constantine està amb aquest grup de hippies i de cop segresten aquesta noia i la cosa es lia parda. Per un cantó els hippies se'n van amb un altre grup que no sabem si van de bon rotllo o no, però em sembla que sí, per Escòcia, i ell està buscant què ha passat amb aquesta noia. Hi ha tota una trama governamental xunguíssima a la foscor, que és la que vol crear un malson general per aterrir a la gent. Tot molt polititzat, amb una política bastant terrible que, per desgràcia, ens fa pensar molt a temps que estem vivint. Recordem que això era època Thatcher, més o menys, o ja havia acabat de passar, per tant, estan també en uns temps convulsos i Delano ho reflecteix molt bé en el còmic i segueix sent molt d'actualitat. I parlant d'actualitat, Shade, el hombre cambiante, de Peter Milligan i Chris Bacalo. Uau! Havia començat a llegir en el seu moment, però no la vaig seguir. Ara l'estic llegint. És brutal i terriblement contemporània. Milligan utilitza aquesta història, aquests personatges que havia creat Steve Ditko feia milers d'anys, per dir-ho manera, els fa a la seva manera i converteix amb aquest Shade, el hombre cambiante, en un personatge que ve d'un altre planeta i arriba aquí a la Terra a dins del cos d'un psicòpata, que ha estat en el moment que l'executen. En aquest moment d'execució, ell es posa dins del cos del psicòpata i a partir d'aquí començarà la seva missió. Una missió estranya. Acabar amb la bogeria, amb un atac de bogeria que està assolant als Estats Units, que s'anomena el crit americà, el grito americano. Per aquí tenim una companya, una amiga, una coprotagonista, per dir-ho manera, Kate. Kate, que els seus pares són assassinats, els seus pares i la seva parella són assassinats per aquest psicòpata al començament de la història, de cop es veurà involucrada amb tot això i serà conscient que Shade no és l'assassí, sinó que és aquest extraterrestre. S'ho creurà, no s'ho creurà, la cosa anirà evolucionant i el que passa aquí és que Milligan utilitza cada capítol i cada cop de bogeria d'aquests, com per exemple un que està tot dedicat, que tot representa que estan com una pel·li, van tenir referents de pel·lis, entren per un lloc i causen una altra pel·li. Utilitza tot això per fer tota una sèrie de crítiques a la societat, al patriarcat, al racisme, etc, etc, i una defensa als lliures pensaments i tot això. Realment amb punts molt contemporanis i amb un dibuix que realment és un Bacalo molt inicial en el començament, però de tant en tant hi ha un capítol que el fa un altre autor perquè ell descansa i quan hi ha el canvi hi ha un canvi brutal en Bacalo. I cada canvi que hi ha de Bacalo ens va apropant a un Bacalo cada vegada més madur, més currat, i els últims ja ens recorda, ens va directament
a la típica història que va fer amb Gaiman de Muerte. O sigui, un bacalo que evoluciona a cops de retolador, per dir-ho manera, i també molt interessants les cobertes, que a partir de cert número no està acreditat aquí, però són de Jaime Hewlett, el creador de Tanguel i de Gorillaz, no? Les anteriors també estan molt bé, ara no recordo l'autor. No me'n recordo si és Mike Pennington, ara no ho recordo, però bueno, jo crec que sí, que són molt xules, ara les veureu. Són aquestes cobertes així com molt pictòriques, o com la que tenim aquí a l'entrada, però a partir de cert número trobarem aquestes cobertes de Hewlett que molen molt i també entenem una mica aquesta evolució de Bacalo cap a aquest tipus d'estil o aquesta línia. Doncs ja ho sabeu, Vértigo a tope amb Xade, l'hombre canviante, número 1 i Hellblazer número 5. Salut i a llegir còmics!